Conseqüències. La salut del cos. Els nutrients s'incorporen al cos pel sistema digestiu, el qual discrimina entre el que pren i rebutja segons el que necessita i no necessita el cos. Tot i així, alguns tòxics i contaminants es poden escolar. Majoritàriament, la digestió es fa a l'intestí prim, on els nutrients es descomponen en molècules i anions que s'absorbeixen i distribueixen en el cos humà pel reg sanguini. La vida es manté gràcies al fet que les cèl·lules incorporen nutrients. Així, les cèl·lules poden efectuar activitat metabòlica, créixer i incorporar i consumir energia. També neixen i moren, i no totes duren el mateix. El nostre cos es regenera permanentment, perquè les noves cèl·lules es dupliquen a partir d'altres de més velles. Tot i ser una rèplica idèntica, experimenta mutacions, errors de lectura, que modifiquen el nostre cos. Factors externs com el medi ambient i els aliments que consumim poden influir i fins i tot modificar les nostres condicions de vida. S'anomena expressió epigenètica i fa que uns gens que teníem desactivats s'activin o a l'inrevés. Aquests canvis pot ser que els notem en el nostre cos i la nostra salut. Un ésser humà, orgànicament, és el resultat del que ingereix i del que expulsa. Definir què vol dir menjar bé és un autèntic malabarisme. No existeix una dieta que sigui bona per tothom. El que podem afirmar amb rotunditat és que cuinar és una manera de cuidar-se i de cuidar els altres, de primer ordre. Malbaratament alimentari. El mot cereal ve de ceres. Ceres és la deessa de l'agricultura i la fertilitat. A la mà sosté el corn de l'abundància, sempre ple de fruites. La terra sempre proveirà d'aliments amb l'agricultura. Mai faltarà menjar. Mai hi haurà gana. Desitjos fets realitat. L'anhel de la humanitat de no passar gana ha produït un sistema. Aquest anhel, sumat a la mercadotècnia practicada per l'economia d'escala, prioritza l'homogeneïtat, la regularitat i la comoditat. Homogeneïtat. Els estàndards de qualitat dels productes faciliten l'organització industrial en la producció i distribució, i també simplifiquen la cuina. Regularitat. Les diferents procedències d'un mateix producte permeten que tinguem de tot, tot l'any. Comoditat. A l'hora de manipular, a la qual ens acostumem amb rapidesa.